Estrafolàrium. Bon dia, senyoreta. Venia que em visités el doctor Borni. De què es tracta? M'ha entrat un cos a l'ull i em molesta molt. Miri. No hi veu res? No hi veu cap cosa estrany? Miri, és que em molesta molt, francament, em molesta molt. Miri-s'ho, sisplau. No. És que no veu cosa estrany, perquè és que em molesta molt. Miri-s'ho bé, s'està aquí vostès grimant les ungles i jo tinc un cos estrany a l'ull, sap? Faci'm una mica de cas. Miri-s'ho. Segona planta. Ja el cridaran. Eso no ho és. No sabia què dir-te, com a la tele tots diuen que es veuen més el gordo. Tindries pas un paper i un boli. Potser, espera. Sí. Paper sí. El boli. Fantàstic. Disculpi, que em firmaria un autògraf, sisplau. Sóc un gran admirador seu. Vaig votar l'emperador a les últimes eleccions. Em diu el seu nom, jove? Jaume, què li passa a la veu? Doncs mira, nano, no en tinc ni idea. Em vaig llevar així dimecres. El metge diu que podria ser un tema de ganglis. Gràcies. Jo no vull dir res. Però això és cosa del karma. Per tot allò de la comptabilitat ve de l'estrella de la mort. Senyora, tallis una mica, no? Que m'estic sentint. Oh, no et vas tallar pas a l'hora de ficar-te a la butxaca els diners dels contribuents, que l'estrella de la mort l'hem pagat entre tots. El senyor del cos estrany? Joder, no us em podíeu avisar pel meu nom, no?